A qualsevol cosa se li deia un miracle, no? Quan era una cosa que no la podies explicar... Això és un miracle. Era un miracle. Altra cosa és que diguis... N'has vist? No. Ja no. Ja no sé què és. Supersticiós. Supersticiós, sí. Això del moix negre i d'etcètera, ah, etcètera. No. No, jo gens. No. També es tenen el negre cap l'any. Ja no tenen... Anyà, que diuen que si se te romp un mirall, te vindran desgràcies. Jo no ho crec, jo no... No, no pot. No crec res. O si té sa sal, no sé què passa amb sa sal. No, jo no crec res. Si voleu aixecat amb el peu esquerre, passat per davall una escala, vist un moll negre o s'ha romput un mirall, no passeu pena que comença atento. Aquí no sabem fer miracles, però sí que vos mostrarem vocabulari relacionat amb creences, supersticions i llegendes. Començam. Moltes creences acostumen a ser de tradició religiosa i tenen a veure amb la importància atàvica de la pluja per a poder subsistir. Per exemple, les rogatives, que eren processons a creu alçada, se celebraven per demanar a Déu que plogués. A Palma hi ha una religiositat que encara queda. Hi ha gent que li diu Déu, hi ha gent que li diu sa vida. Per exemple, anar d'un cirí a la sang amb una certa devoció. O anar a Santa Rita en el Socors, o d'un sol de Santa Clara, perquè no plaga. Per exemple, jo tenc fe a la Mare de Déu de Gràcia, perquè som d'amor, és la patrona d'amor, i com que som molt maonets... No, aquí, hòstia, som poc creents, aquí... Ara ja més diuen un miracle, una cosa que passa molt poc. Sabem, és que ara no mos contava religió. Jo en conec un, per anar de Falanitx, de Chasconcos, hi va un sant, que va desaparèixer dins l'iglesi i ja d'un període de dies va compareixer en el cort de la Guàrdia Civil de Vilafranca. Bé, m'han contat que, en teoria, durant la Guerra Civil va caure una bomba aquí a l'iglesi sí. dels Dolors i que no va explotar i se suposa que el miracle és que Jesús va fer que no explotés. I que el moviment va ser així, va fer com un 4 i va caure... De fet, diria que va caure per aquí, va caure la bassa, però hi va fer, segons ell, segons va dir ell, era un forat tan gran com una camilla. De la Beata compten, quan era nina, anava en el molinet de la Beata i se seia allà i sentia missa de la Seu. Però el fet que compten de sentir missa d'aquí crec que no se considera un miracle. Jo, home, per mi, que quan la varen fer santa, els miracles que se l'atribuïen tots eren per curar gent. I és veritat que hi ha molta gent que quan surt besa i se senya la Beata. Els miracles existeixen. Nosaltres mateixos som un miracle, no? Miracles que seguem aquí nosaltres. Aquí. Ah, sorta sin aina? Sí. Jo li rezo un pare nostre cada dia. I aquesta que arregla? És vera. Quan som dins el llibre, pare nostre. No sé si no m'escolta ningú. Jo crec que a Menorca devem ser molt dolents. No hi ha cap sant menorquí. Què diu? Que a Menorca devem ser molt dolents perquè no hi ha cap sant menorquí. Bé, que tu com mallorquins sí que hi ha. Sa Beata de Vall de Mosa, Sor Catalina Tomassa, Sor Francinaina... Ja li res un pare nostre cada dia. Quin hi ha més? No, Sor Francinaina. A veus. Però pot posar Santa Catalina Tomassa, també. Ja m'he dit. És igual, també és de Mallorca. És igual. Aquest carrer de Palma se diu Carrer del Miracle, però abans, fins al 1862, se'l coneixia com a Carrer de Sort de Sa Galera. El canvi de nom va produir seus efectes. Diuen que el 1710 un home, perdut i penedit, va anar a confessar els seus pecats a un capellà, però aquest no el va absoldre. Aleshores ell, desesperat, se va penjar. Però un àngel el va salvar de la mort i la figura del Sant Crist el va absoldre a viva veu. Vet aquí el miracle, motiu suficient per justificar un canvi de nom de carrer. Tot i que de vegades el miracle te pot fer canviar fins i tot el patró d'una ciutat. El 1522 va aparèixer la pesta de Mallorca i ses morts se varen estendre per tota l'illa, però de cop, el mes d'agost, la pesta va desaparèixer. Immediatament se va pensar que el miracle només se podria produir gràcies a l'arribada a l'illa d'una relíquia, en concret d'un os, l'os del braç de Sant Sebastià. I mira, ara és el patró de Palma. I és que la visita de relíquies sempre t'obria la porta a qualque miracle. Mira Mahó, que diuen que fa 1.500 anys, en l'arribada de les relíquies de Sant Esteve, hi va haver una conversió massiva i miraculosa de jueus en el cristianisme, la primera d'Occident. Ara, en miracle ningú guanyava en Vicent Ferrer, que en va fer 8 170
73. En Ramon Llull també en va fer uns quants. Un miracle molt vistós el va fer en Ramon de Penyafort, que era conseller del rei en Jaume. L'home, diuen, va anar surant de Montsaigua des d'Esport de Solla fins a Barcelona, així, sense vaixell, ni tan sols amb una taula de surf. Però els miracles no sempre són acceptats com a tals. El 1768, 200 persones asseguraven que la imatge de la Puríssima Concepció, desportal de l'Iglesia de Montpicion, havia ajuntat ses mans. Altres asseguraven que havien vist l'escultura inalterable tota la vida i el miracle, finalment, no se va considerar com a tal. Un plat. Un plat blanc. Blanc. Un plat blanc, plat, plat. Pla. Un plat blanc, plat. Ple de pebre negre està. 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 Quan parlem de tenir cera del Corpus, ens referim a tenir certs privilegis. Aquesta expressió es fonamenta en la creença que la cera dels ciris del Corpus té el poder de protegir contra els llans i de procurar bona sort. Una altra dita relacionada amb aquesta festivitat és treure el Corpus, que vol dir sortir vestit amb la millor roba que es té. El Corpus és una festa religiosa molt solemne que commemora la institució de l'Eucaristia. El nom d'aquesta celebració prové de l'expressió llatina Corpus Christi, que significa el cos de Crist. El meu abuel em deia que el Puig Redó, la venda de Vall de Serra, el cap damunt és roca. I dins la roca hi ha una marca d'un... Ell me deia un duro de plata, una moneda. I a la nit de Sant Joan, de cada 100 anys, dins d'aquella marca d'aquella moneda, hi surt una moneda de plata. I tu te n'has d'endur aquella moneda, però no ho has de dir a ningú. I em pareix que em deia 40 dies, hi tornes i haurà comparegut tot el tresor. Però això no havia passat mai, perquè sempre es feinava i trobava la moneda, tot d'una deia que havia trobat una moneda i ja està. Ja no. La patada del cavall del rei en Jaume, que és la millor llegenda que tenim a Inca i que conta com el rei en Jaume va esveir les terres d'Inca de ses veïns, però després hi havia molt que s'havien refugiat a la zona del Puig Major, d'un Malluig, com se veu. Llavors, els serraïns, quan varen veure que les tropes del rei eren per la serra, varen decidir tornar a conquerir Inca. Però, diu la llegenda, que el rei en Jaume, de dalt del Puig Major, va veure que els serraïns tornaven cap a Inca, va esperonar el cavall tan fort que del Puig Major se va tirar i amb aquell bot va arribar fins al Serral dels Molins, que deien, i va quedar marcada la llenegada. Tota la veda, quan hi havia molt de pirates i corsaris que feien incursions a la costa illenca, i una de les tantes, hi va haver algú que va quedar fora del vaixell, va arribar i va malviure robant coses a diferents llocs, va raptar una jove cristiana, se'n va anar a viure a una cova, allà van viure molts anys, van tenir fills, els van cercar, però els van trobar durant aquests anys, fins que un any va nevar, no? I en ses petjades a la neu van trobar on vivien. Xuroi, que era el nom d'aquest jove, es va llançar a la mà i aquí acaba la llegenda. Acaba. Clar, jo som dolent per aquest tema perquè a casa no n'eren mica aficionats en aquestes coses. Més bé, mos deien quan érem maldots que tot això eren contes de gent poc assenyada. Lo de els genis, els follets, els familiars, que són petits genis domèstics, o sigui, un ser que forfolla per dins casa i que ho embolica tot i que t'amaga les coses, etcètera, etcètera. Ah, sí? Això és un follet, sí. De tal manera que quan una criatura és molt remenadora li diuen si té follet. Ah, mira! I una varietat del follet eren els familiars, que és el mateix, però deien que menjaven sempre. Que sempre els havies de dar menjar o que, si no, no et deixaven tranquil mai. Arrel d'això, llavors, em va fer una cançó del meu bon amic Isidor Marí sobre les autopistes d'Eivissa, però això es donaria per un altre tema, el del nou familiar. Hola, Matías, com estàs? Què tal? Bon dia. Bon dia, com va això? Bé, una mica sorprès. I encara hi estaràs més. Això, Matías, és el paraulòmetre de Tèntol, un joc que fem cada setmana en aquest programa. I per començar, a la pantalla veuràs un vídeo amb un dels col·laboradors del programa. La cosa és saber, escoltant la seva parla, de quin municipi o, com a mínim, de quina illa és, d'acord? D'acord. A veure, para atenció. Un que se'n rebia molt. Més nit que una boia. Les boies, quan volten amb tu, i et piquen, fan mal les picades de boer. I allò que els sents a boer... Però allò era més nit que una boer. Què t'apareix, Matías? D'on creus que és aquesta persona?
Bé, jo no vull brevetjar, però utilitzaré el mètode deductiu. Supos que no és mallorquí, són de Mallorca. Menorca crec que tindria una certa habilitat per comprovar. Jo diria que és una de les pitiuses i, per qüestió de tamany, a Eivissa. És pitius, però has de ser pitiusa més petita. Però molt bé, eh? Això més difícil no podria ser. No, més difícil no. És de Formentera, concretament de Sant Francesc, per això ja sí que... Però molt bé, molt bona vida. Ara, Maties, ens agradaria saber una paraula o expressió que coneixes o has que has sentit a dir de petit i que ara gairebé ja no s'usa. Són expressions pageses que jo no dic que no s'utilitzin ja, però evidentment ja no formen part de la meva vida ni del meu entorn. Per exemple, manar el carro, arri, ou, totes les expressions lligades, el mul, la somera, totes les expressions del camp, temps de batre. Jo he vist inclús un era a la vorera de la mà al port d'Andratx. Això ho he vist, avui sembla completament impossible. Hi ha el darrer poemari d'en Jaume Caldenter, que es diu Mestall, on hi ha paraules tan senzilles com blat o cibada, però que avui també ja no formen part del nostre ús quotidià. Hi ha expressions com una expressió meravellosa, que és que hi ha ningú, no? Que hi ha ningú, que jo crec que és el símbol de tota l'essència de la identitat mallorquina, també ja potser no s'utilitza gaire. Hi ha aquell començament dels contes, i sobretot de les rondalles, que és això era i no era. No? Que jo tenia un problema perquè quan escoltava aquesta expressió, això era i no era a la vegada, ja me desentenia completament del conte i no sé, no podia seguir el conte. Però què és això de era i no era a la vegada? Sí, és aquesta ambigüitat, no? Sí, i després expressions que ja t'he dit, tot això sortia, evidentment, que jo no som un usuari habitual del català i molt manco un professional, però jo l'expressió que m'agrada moltíssim és menjar morena, i és una expressió que és molt adient pels temps que corren i que no l'escolt tot el sovint que l'hauríem de sentir. Cert. O de fer ús d'ella. Cert, molt bona. I, Maties, quina és la teva paraula preferida, aquella que fas servir amb més freqüència? Sí, no, preferida, que faig servir no, però preferida sí que diria sargantana. Sargantana, primer, perquè és una paraula extraordinària, magnífica, després perquè la sargantana, que potser no sabria distingir d'altres animals de la seva família, és el meu animal totènic. Després te diria també xicarandana, no? I te ho dic també una mica aprofitant l'oportunitat, un homenatge per l'artista Dolores Sant Pol, que està enterrada sota aquest arbre, sota una xicarandana. Després hi ha totes les paraules, es viatjat m'agrada molt, per el que té de distorsió, xiu-xiuetjar, perquè jo crec que és una botella fantàstica, teranyina, m'agrada molt, i sobretot una expressió que és característica, que és el t'estim, no? T'estim, o t'estimo, si és en català de Catalunya, o el t'estima valencià. Jo crec que això no té parell. L'expressió t'estimo encara, que està a la cançó Tendresa de Lluís Jac, crec que és una de les expressions inigualables, no? Sobretot quan hi ha idiomes, per exemple, l'alemà, on pensen que dir t'estimo o t'estim és ich liebe dich, no? Com si això pogués transmetre aquest sentiment. Bon repertori, vaja, ben bé. Molt bé, Maties. Ara, en aquest programa, avui, parlant de supersticions. I n'Adrià, que és un home que diu que no ets supersticiós perquè ser-ho dona mala sort, te farà unes preguntes. Tranquil, perquè jo te donaré dues opcions per resposta. Començam. Primera pregunta. Maties, l'arc de Sant Martí, o arc del cel, o arc iris, com l'anomenen darrerament, és producte de moltes supersticions. Per cert, un arc de Sant Martí incomplet se diu banya de cabra. Però la pregunta és, què deia la tradició que te passava si passaves per davall un arc de Sant Martí? Què passava si creuaves un arc de Sant Martí, Maties? Opció A, que te sortien ales i podies volar, o opció B, que si passaves per davall canviaves de sexe? Bé, no tinc ni la menor idea, però espero que sigui que te surtin ales. I això aquesta imatge de la cabra me fa pensar en el con de cabra, que és com diuen el Kalashnikov a Mèxic, no? Els narcotraficants mexicans. I d'home sap greu, però la cultura popular diu que, que si passaves per davall un arc de Sant Martí, canviaves de sexe. Imagina. Això avui seria molt impopular, això de canviar de sexe. Totalment. No, perquè no, ja sabem que cap de nosaltres té un sexe definit i, sobretot, no definitiu. Efectivament. Segona pregunta per tu. Per prevenir la mala sort, la desgràcia o contra l'infortuni, tradicionalment se diu que hem de tocar un material concret, de la mateixa manera que en castellà, en francès, en anglès o en alemany te recomanen que toquis fusta, en italià i en català trobam la fórmula contra la mala sort tocant un altre material. Saps quin és? Què hem de fer per prevenir la mala sort? Opció A, tocar aigua, o opció B, tocar ferro.
sense tenir tampoc ni la menor idea, m'inclinaria per tocar ferro i, evidentment, jo, com un usuari deplorable d'aquesta llengua, diria sempre tocar fusta. Tocar. I de tocar fusta o tocar ferro. Exacte, efectivament. Molt bé, Matías. Tercera pregunta per tu. Els grecs varen escampar el costum de deixar ferradures penjades a les portes amb la finalitat d'aturar els encanteris i la màgia de les bruixes. A les illes, fins fa poc, hi havia una superstició molt arrelada que era la de posar la granera cap per avall darrere la porta. Saps en quina finalitat? Per què posaven la granera a la porta cap per avall? Opció A, era per evitar que arribassin visites inoportunes o per aconseguir que se n'anassin aviat. O opció B, era perquè així es creia que el que vivien a casa tindrien molt de fills. Supos que l'opció B, perquè la primera em pareix una mica grollera, no som tan poc hospitalaris els mallorquins, i sobretot el que jo he vist deixar a la porta, a la finestra, són les claus de la casa, no? Una cosa que avui seria totalment incomprensible. Impossible deixar la clau davant o darrere Espanya, moltes vegades. Me sap greu, però la resposta correcta és que se posaven graneres a la porta cap per avall per evitar que arribassin visites inoportunes o per fer que se n'anassin aviat. Imagina't. Això la poca això, elegància que tenien. Això, en tot el que estic aprenent en aquest programa, s'hauria de posar d'actiu una altra vegada, i per exemple, a l'aeroport, posar tot un munter de granera, no?, d'aquesta manera, per evitar les visites indesitjades. No està clar que hi ha coses que s'han d'actualitzar, efectivament. I ara, Matías, te donarem una definició i hauràs de saber de quina paraula se tracta. Per encertar-ho, te donarem la primera lletra. Amb la lletra A, objecte que s'usa supersticiosament per preservar-se contra sortilegi. Quina paraula creus que cercam? Té 6 lletres. I comença amb A. És una paraula que mos protegeix contra els sortilegis, amb l'A. No sé si en tens cap. Jo crec que tu no ets molt de tenir aquestes coses. No. No, em rendeixo. Podeu donar-se la resposta. A-M? És com una amuleta, evidentment. Una amuleta. Tu ets de tenir amulets, Matías? No duc rellotge, no duc tatuatges. No. La pell nua, no?, com podria sentir. Molt bé. I per acabar, volem que ens diguis la imatge que t'inspira la paraula tèntol. Tèntol és una paraula que m'agrada molt, l'hagués dit com una de les meves favorites, aquesta terminació en vol, que està també, per exemple, a Terra Trèmol, no? Que en Biel Mesquida utilitza en el seu llibre Trèmol, que diu, què fas, a què t'he de dir? Que diu, jo som un servei trèmol, no? I jo crec que funciona molt bé. I, a més, tèntol, per jo, és una imatge teatral. Jo penso en un escenari, en una obra de teatre, en una suspensió de la realitat i de la credulitat de l'espectador, no? Estem disposats a qualsevol cosa. És una pausa, és un parèntesi, que ara necessitem tant i que no tenim manera d'aconseguir. I tant tèntol com tocar mare, que és una altra expressió que utilitzaven de petits i que també ara jo crec que tampoc no s'utilitza tant, no només l'utilitzaven amb aquí, sinó que també els nins castellanoparlants també deien tèntol i deien mare amb aquest mateix sentit, no? I això m'adua més a l'escenari i al teatre a el que seria una altra de les meves paraules favorites, que és titella, no? Titella, com la cançó de Joan Manuel Serrat, del primer disc de Joan Manuel Serrat, on diu la bruixa i el rei, l'heroi, la princesa i el vell assenyat, tots dormen plegats dins una maleta de cartó folrat. Això són les titelles, que crec que és el que són tots. I crec que aquest joc, en què jo crec que tots una mica quedam en ridícul, que és el que som, éssers ridículs, és molt interessant per demostrar que el que és una titella, sense titellaire. Molt bé, Matías, feina feta. Moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Ha anat la mar de bé i ja saps una mica més sobre supersticions. Moltes gràcies. Fins una altra. Una trena. Nosaltres ho diem una trunyella. I una trunyella, hi ha un menjar molt antic que ja no es fa. Jo ho he provat només una vegada, no me va agradar gens, sincerament, ho tinc que dir. I es diu trunyelles i està fet amb els budells, no sé de quin exacte quin animal, no sé si és de bé, de porc. Està fet amb els budells i se fan una trunyella amb els budells i amb salseta. Però és un plat molt antic que ja no es fa. No sona bé. Sincerament, no me va agradar. És una trunyella. Nosaltres ho diem es vermell d'ou. O rovell, també, però es vermell d'ou. Sí, és rovell. Nosaltres és rovell. Allò important, no?, com a cimi, important és rovell de sou, no? Vull dir, és com allò important d'una cosa, no? No, no, no.
Nosaltres, quan una persona es pensa molta cosa, es pensa que és un ou en dos vermells. Ah, bueno. Seria... sí. Nosaltres li dèiem un llibrell, que és un envàs, no? Un lloc on ficar... Nosaltres li dèiem boala. Boala? Boala o palangrana. Però, bueno, una palangrana... Sí, però el llibrell té una forma així com més característica, és com més estret. De... això és un poal, nosaltres això és un poal. Estret de baix i més ample de sa boca. Ah, vale, vale. Vull dir, no, no, el poal també ho fan servir, però el poal és com més regular. Nosaltres... això és una cosa més així com oberta. Va. Que té sa boca més gran i el que és el cul més estret. Correcte. Nosaltres no, sa boala és aquesta cosa, imagina't, de plàstica, sempre sí. per estendre sa roba. Sí. Això és una boala. Si parlant de llegendes i supersticions, les plantes hi tenen un paper molt important. Un exemple n'és la ruda. A Menorca és molt estimada com a cura del mal d'ulls i també hi ha la creença que allibera de les bruixes. Els jornalers del camp tenien costum de posar-se un brotet de ruda a la boca mentre feien feina, perquè creien que els donava força. Una altra planta amb podes medicinals és el romaní. L'any del grip, el 1918, es cremaven els carrers dels pobles de Mallorca per a desinfectar l'ambient. El mot romaní té el seu origen en l'expressió llatina ros marinus, que significava romaní marí. Cara de vidre ramput, de moixos negres... O després també és gent que no vol que li passi la sal directament i vol que li deixi damunt la taula. O que també si te cau sal la t'has de tirar com a per damunt. No fer rodar una cadira, no obrir mai les paraigües dins casa, dimarts 13, moltíssimes, no els hi farien cap tipus de por ni de raonament. I els alls que eviten els mals esperits també. Jo, per exemple, sempre que veig un moix negre, he de tallar fusta. I el borino, si te passava un borino... Ah, sí, un borino. Si era un borino ros i tot anava d'un bal, tot donava sort, tot donava bona sort, sí. Tenir un claveller d'aire, tu mal sort. Si tens una alegria, tindràs alegria. Si tens un dobre, tindràs molt de dobbes. Si tens una melanja, tindràs mala sort. Sentir cantar una òliva al vespre, tres dies seguit, era segur que passava alguna cosa. El que te podria dir és que antigament la gent creia molt en supersticions d'aquestes curatives. El curander que te manava te feia una cura de moro, cosa d'herbes, normalment. Pues feien les begudes blanques quan estàs fotut de la panxa, feien coses que eren venies... I un cunyac. I un cunyac. Sí. Però abans hi havia com més remeis, també remeis pagesos, que no ara. La gent sabia més com emprar les plantes per auguri. O també hi havia la gent que era molt supersticiosa i anava a un mèdium. I en aquest mèdium aquí li deien antigament un sonàmbul, perquè clar, estava mig adormit i li diuen un sonàmbul. Penta. Jo no he cregut mai, quedant un curandero. És que hi havia, que era aquell que feia de lluner. És mort, ja no hi vaig anar mai, perquè ja no hi anava mai. Però els posava no sé què i els feia creure o què, i els curava. I anaven, estaven a l'esquerra d'esquell, i llavors hi ha un par de munca nostra, que hi ha molta de gent que no sé de quin poble. I què els hi fa, però els hi... Que no vol que tenen manies, i van a llevar-se les manies allà. A què els hi fa, però? Les mans, no les sé, toques... No ho sé. Ja sé que no has anat, però... No sé què els fa. Ja. Sí, tu els toques el nas i... Creva... De... Ja trobo una dona molt de pits a migdia i aquell dia. I està loca per anar-hi tot perquè diu que ho cobre. Però no me diu que té. Un saurí és un cercador d'aigua, qualcú que assegura que té una sensibilitat especial que li permet detectar les radicions naturals de l'aigua amb una vareta, un pèndol o un filferro, eines que els permetien el que anomenen tenir corrent o tenir contacte amb l'aigua subterrània. Aquesta capacitat de trobar aigua, el que científicament en diuen radiostèsia, està plena de supersticions. Per exemple, antigament, a les illes deien que per ser un bon cercador d'aigua s'havien de tenir les línies de la mà ben marcades en forma de M. Val a dir que trobar aigua amb una vara és una tècnica que no s'ha verificat del tot. En canvi, hi ha moltíssima gent que encara hi creu. De fet, al llarg de la història sempre hi ha hagut saurins. Fa 8.000 anys que existeixen gravats que mostren saurins fent feina. A cercar aigua d'aquesta manera sempre ha topat en la religió perquè ho considerava un acte de bruixeria. Tot i això, hi ha hagut noms bíblics i il·lustres que eren saurins. En Moisès, per exemple. A les illes han tingut saurins molt reconeguts. Potser no tant com en Moisès, però importantíssims, com ara Antoni de la Plana, en Jaume de Can Gall, en Pujol Latí, en Francisco Pons Torres, de Menor. Per ara, anem a Sant Avinaia, diu. Creença irracional que ens ve de l'antigó. La combat la religió i si hi creïm, mos pot fer mal. Què és? Ui. Ni idea. Mito?
que ve de l'antigó. Sí, creiem que ens pot fer mal. La fe, no? La fe. Tampoc no ho sé. La sobrassada. Ah? La sobrassada. No fa mal, això. Sal. Mita. Llegenda. Heregia, no. Creença. Ah, el dimoni. Veiem els dimonis que ja tenim. Ser robó. Una altra vegada, perdó. Sí, per favor. Creença irracional que ens ve de l'antigó. La combat la religió i, si hi creïm, mos pot fer mal. Sopes. Sí. De ser robó. Ah, espera, ja sé el que vols dir, però no m'ho tornem. Ja no m'entra. De ser realitat. La sort no és. De la moral. És supersticions. Superstició. És una superstició. Ah! Ah. Sí. Ah. Superstició. Superstició. Ah. Ah. Vento. Un altre element que és molt important per determinar rituals màgics és la saliva. Dels curanders sovint es deia que tenien bona saliva. Altres expressions amb aquest mot són dur una bona saliva, que és estar molt enrabiat, o tenir mala saliva, que significa parlar malament de qualcú. Hi ha una altra creença que diu que els nascuts dins la setmana d'abans o després de la conversió de Sant Pau, que és dia 25 de gener, posseixen la virtut de curar les cremades, entre altres mals. Aquestes persones són conegudes com a paus o paues. També és per això que els alls paus se sembren dia 25 de gener i es cullen el dia de Sant Joan just abans de trencar el dia, perquè tinguin una virtut curativa. Fa un llem, hi ha una tormenta i fa un llem. Abans de sentir el tro, han de dir credo, que diu Santa Bàrbara va pel camp, en llum de l'Esperit Sant, Sant Joan la s'encontrà i li digué Bàrbara, què fas per aquí? Tres nuvolades vaig venir, una de trons, una de llens, una de mala aventura. Sempre hi ha tres nígols. Un és de trons, un és de pluja i l'altre de los mals espans. Hi ha un tercer nígol que està associat amb la bruixeria. Per això a les cases d'Eivissa, aquestes creus que hi ha dibuixades a les cases, que es diuen creu de bruixa, era perquè no entrassin les bruixes i tampoc impactassin els llems, per exemple. Allà on hi havia la creu, la bruixa llavors no hi podia entrar. Però si s'arrentava una roba d'una criatura i es deixava estesa fora a la nit, no se li posava fins que s'havia tornat a rentar, perquè haurien pogut anar a les bruixes i fer-li alguna cosa. També hi havia sentit a dir que no dava bones trucs ser padrina estant embarassada. No, perquè hi havia moltes dones que morien de part. Al cap de pocs mesos aquella criatura podia quedar sense padrí. Llavors tampoc no estava bé tard ni els cabells ni les ungles en divendres. Les ungles perquè feien formiga, fongs. I els cabells perquè es tornaven blancs. Mals averanys. Mals averanys. I el de posar spa capgirat també... Sí, perquè spa és sagrat, perquè tu s'apastarà de les senyes i la fornada també. I spa quan l'encates també. I si el gires, gires la sort. Vento. D'aquestes pseudo-malalties que han anat desapareixent, hi havia un síndrome, una malaltia que va arribar a estar molt estesa, però hi havia de la gent que tenia el ventre caigut. El ventre caigut era quan una persona començava a anar de caiguda, a no menjar, a trobar-se fluix, etc etc. I deien que tenia el ventre caigut. I hi havia tota una sèrie de maniobres, ho he vist en els meus propis ulls, que els posaven asseguts a una cadira, els braços per amunt, etc etc. I després, el que no sé eren els remeis. Un bon amic meu, un bon company d'infants, és psiquiatre. És Eivissenc, i li vaig parlar del tema, i pareix ser que és una de les varietats de la depressió, simplement. Català per extraterrestres. He tomat tant de salesa damunt ses estovalles que podria obrir un negoci de salons. Deix el pa cap per avall i per cap d'any no menja raïm. Remenestar, en sentit contrari, a ses busques de rellotge. Vaig néixer en dimarts 13. És un fet que quan veig una escala sempre hi pas per davall. Ah, i tinc tres moixos negres. I quan no faig de presentador, tinc una empresa d'obertura de paraigos a domicili. Encara creus en ses supersticions? Perquè jo encara espero el dia en què me passi quan...
el malbocí és un menjar que es dona per encantar qualcú. A Eivissa, el malbocí es fa amb ossos de cap d'asa i de cap picat dins un morter i mesclats amb bescuit. Aquesta expressió és un compost de mal i bocí, és a dir, un mos dolent. Altres paraules relacionades amb el món màgic que contenen l'arrel mal són malefici i maledicció. Els nens que neixen amb una llepada de bou, una llepada de bou és un reguinyol, d'ells serien malsortats a sa vida. Però els nens que naixien amb dues corones en el cap serien sortats. Els que naixien embolicat dins aquest tel, que se diu el sac amniòtic, aquests serien molt sortats. I popularment se diuen els infants que neixen vestits. Han nascut vestit, ja serà sortat. Els que neixen en sa guixa per amor, seran sortats. De fet, encara es viva l'expressió que està nascut en la lliça per amunt. Hi ha moltes supersticions, com per exemple els bous negres diuen que beben el vent, les cabres atalaien per veure si vendrà mal temps, si entrada fos hi ha cabres que s'ajacen ja ve mal temps, quan et s'abalicantes ja vespre farà vent, quan les llavines volen baix plourà, quan els ocells estan dins la pols plourà, quan et xoricassa plourà, a on s'ageven les ovelles no s'hi trobarà aigua subterrània. Per trobar aigua subterrània, abans tancaven un asa 5 o 6 dies i quan tot mollaven, aquella asa corria, fins que arribava un punt que feien jazz i se seia. Aquí on se seia l'asa, cercaven aigua. Si els animals mengen més de l'habitual, canvi de temps. I això, a tractats de la pagesia de Catalunya de l'any 1715, ja se diu. Quan el bou menja més, es fa auguri de canvi de temps. Com no saben què cerquen, perquè ja m'ho deia la nevera molt bé. I com som a la nevera, no sé què cerquen. Bueno, això m'ho passa molt. I vaig sentir que deien que com t'has deixat, has de fer dues passes enrere. I ja te recordo, a punyeta i jo els faig ara i d'aquí. Però, Abel, això ho feien tots. De vegades jo me'n vaig dins l'habitació i dic, i ara per què he vingut? Però això ho feien tots. I deia, ara té dues passes enrere. Abans vos deies que hi havia una fórmula per quan es perdien les coses. Ah, sí? I no, jo l'he dit, Sí, una oració. Ja ho trob tot, com t'ho he dit. Aquí, aquí. Sant Antoni de Pàdua. Sant Antoni de Pàdua. Sí. M'he perdut un xis més les hores i l'endemà ja ho vaig trobar. Has vist? Perdre l'audífono. I em vaig anar a pescar-la. I me'n vaig tornar per allà on havia anat. Perquè som molt petits. Valen 3.000 pessetes. Pessetes? 10 euros. Però va resar Sant Antoni? Tu, el corral, tens la bugia de dia. I l'endemà me'n vaig anar, no sé què fer. I vaig trobar just tot un trap. En aquell sant, tot un trap. El programa ja s'acaba. Esperam que la poció de paraules que vos han donat vos hagi deixat encantats. Ara invocarem l'esperit de la llengua per inspirar-nos per fer un nou capítol. A reveure. No crec en jo, no crec en tu, no crec en res. Tampoc en altres, ni en valtros que té més. Però tenc un mal, un poc estrany, que no remet. I he demanat a un curander que li pareix. Bullidures agres, ungüents gelents, sortilegis màgics, rituals farets. Mantres oblidats, feis que s'espeixin tots els meus mals. Oh, yeah.